Els fets esdevinguts el dia 29 de març, dijous passat, en motiu i en paral·lel a la vaga general i a les manifestacions convocades i succeïdes al llarg de tot el dia, han donat com a conseqüència una actuació policial per part del Departament d'Interior i una sèrie de propostes davant de l'anàlisi que es va derivar de tot el que va succeir i de la diagnosi d'una cronificació de mètodes clarament de guerrilla urbana en el que entenem com a violència urbana, que a Barcelona, sincerament, la valoració que es fa és que van eclosionar i que han agafat ja una dimensió que requereix una resposta diferent a la que fins ara s'havia donat. Els fets del 29 de març han comportat la detenció de 79 persones en primera instància, 8 menors, i entre aquests 79 persones, 9 persones de nacionalitat estrangera. 37 d'aquestes 79 persones ja varen quedar en llibertat amb imputacions, però ja directament sense posar-los a disposició judicial físicament, sinó a través de les imputacions i els expedients de la pròpia policia. De les 42 persones restants que sí que es van posar a disposició judicial, una persona ha quedat en llibertat sense càrrecs, 33 persones han quedat en llibertat amb càrrecs i 8 persones se'ls hi va dictar la pena de presó provisional. 4 d'aquestes han quedat en llibertat sota fiança després d'haver-la fet efectiva. Una més no ha pogut fer front de moment a la fiança decretada pel jutge i per tant també ha ingressat a presó, i 3 d'aquestes altres 8, 3 han ingressat en presó de moment de manera incondicional. A més, hi ha fins al moment 15 persones més imputades amb diferents tipus de delictes que també seran objecte de tramitació corresponent per part de la policia als tribunals. I les investigacions continuen per intentar identificar més causants dels disturbis i dels delictes comesos. Fins al moment, i a més d'aquestes detencions, s'han pres les següents determinacions. En primer lloc, el Departament d'Interior es personarà a les causes com a acusació particular. S'ha procedit també igualment i en paral·lel a la incoació de 94 expedients sancionadors, que òbviament queden automàticament en suspens en funció de la seva instrucció per la via penal, però que en la mesura en què puguin quedar sense càrrecs d'acord amb l'autoritat judicial es reprendrà evidentment l'expedient sobre la infracció acreditada i la corresponent sanció que es pugui dictar. S'incoaran també expedients sancionadors als promotors de la manifestació que els sindicats CNT i CGT varen convocar i que va ser objecte al llarg del carrer Pau Claris i Via Laietana d'importants aldarulls i disturbis i alteració de l'ordre públic. I s'està ultimant un exhaustiu informe de danys causats, tant públics com privats, que ha de permetre, en la instrucció judicial i també en altres processos, la valoració global i pormenoritzada de tot el que va generar la violència provocada per centenars i alguns milers de persones. Ara bé, la reiteració i aquest progressiu agreujament d'aquest tipus d'incidents recomanen impulsar unes certes accions coordinades per intentar erradicar aquesta forma de violència urbana de la nostra societat i del nostre país. I en aquest sentit, aquest pla d'acció, aquesta proposta, creiem que ha de donar resposta amb una triple dimensió: reformes legals, millora de la capacitat operativa de la policia i en el sentit ampli del sistema de seguretat, i finalment establir una major complicitat en el rebuig social de la violència i per tant procedir a l'aïllament dels violents. Pel que fa a les reformes legals, ja havia estat objecte de comentari amb el ministre d'Interior, coincidim amb la necessitat de fer una modificació del Codi Penal. Si s'escau també, i serà el moment perquè hi haurà un projecte de llei immediat, la llei d'enjudiciament criminal. Creiem que cal fer una revisió de la tipificació dels diferents delictes identificables avui com a violència urbana i donar-li una visió més global i més integral, i que no sigui objecte de la tipificació amb diferents articles i amb diferents supòsits, sinó que intentar donar
una visió més global a aquests fenòmens, així com també endurir les penes corresponents i potenciar l'aplicació de la presó provisional com a mesura cautelar. Creiem també, i segurament no serà tan immediat i fàcil com la modificació del Codi Penal, però és necessari procedir a una certa revisió de les lleis orgàniques, la 9/1983, que regula el dret de reunió, i la 1 del 1992 sobre seguretat ciutadana, sobretot per tal d'abordar la problemàtica i, si s'escau, la conseqüent tipificació de l'ocultació de la identitat o de la possessió de material de risc en manifestacions i concentracions ciutadanes. Creiem també que cal avançar amb una revisió de poder atorgar i assignar majors responsabilitats a persones, a grups que puguin incitar, promoure, provocar o emparar els esvalotadors, els disturbis, l'alteració de l'ordre públic i el risc de la seguretat ciutadana. I més enllà de les penes de privació de llibertat, creiem també que és el moment per fer una certa reflexió al voltant de mesures complementàries, de possibles restriccions de drets per delictes, als condemnats per delictes d'ordre públic, ordres d'allunyament, presentació obligada a les oficines policials, penes de treball en benefici de la comunitat. Algunes ja figuren d'una manera espigolada en el Codi Penal. Creiem que cal fer aquesta revisió i aquesta visió global. I finalment els recordo que ja el Departament ha iniciat els treballs per la redacció d'un projecte de llei sobre l'ús de l'espai públic, en el que, òbviament, algunes d'aquestes circumstàncies, en la mesura de l'àmbit competencial de la Generalitat, també s'hauran de tractar. Però no n'hi ha prou amb una certa revisió de l'entorn legal, que evidentment pot conferir major capacitat d'actuació als cossos policials. Creiem també que cal avançar i millorar la capacitat operativa de la policia i també del nostre sistema de seguretat, amb la triple dimensió, com sempre, de la prevenció, de la reacció i finalment de la persecució. Treballarem amb una anàlisi d'una perspectiva més internacional d'aquestes mobilitzacions, amb detecció d'elements antisistemes europeus, amb intercanvis amb altres cossos policials de països o ciutats amb problemàtiques similars. Hem d'aprofundir en l'increment de les identificacions preventives, actuacions selectives en determinats àmbits, així com també, evidentment, els moviments que amb alguns d'aquestes corrents que han confluït i que poden ser objecte de major investigació, procedirem d'una manera amb major capacitat preventiva. I potenciarem la fa poc creada unitat central d'informació en ordre públic, que ja ha estat i és objecte d'actuació i d'intervenció d'una manera especial amb la darrera vaga general i amb altres àmbits relacionats amb l'alteració de l'ordre públic. Aquesta unitat ja es va crear fa uns mesos i ha començat el treball i estarà dotada de més recursos i, per tant, de major capacitat d'intervenció. Pel que fa a la reacció, hem arribat a la conclusió que, amb la perspectiva de la incorporació de nous efectius que es produiran al llarg d'aquest any, incrementar com a mínim en 2 unitats més la brigada mòbil, de l'ordre de 100 efectius, amb la corresponent també dotació de material específic, així com també integrar en aquestes situacions d'ordre públic les agrupacions de recursos operatius, les agrupacions regionals en aquests dispositius d'ordre públic. Estudiarem, si s'escau, la instal·lació en determinats àmbits i, evidentment, d'acord amb els ajuntaments respectius, d'algun projecte de videovigilància més en algun espai públic que pugui ser objecte de concentracions de manera habitual. I també impulsarem nous elements tecnològics de comunicació i de gravació per facilitar al màxim la feina de la policia en els casos operatius i després en la posterior investigació. Pel que fa a la persecució, posarem en marxa una web de col·laboració ciutadana per poder conèixer i identificar els violents, amb la integració de les imatges que puguin ser clarament identificables i que puguin facilitar finalment la identificació de tots aquells que han comès delictes i que actuen amb una certa impunitat. Procedirem d'una manera sistemàtica i rigorosa a la incoació d'expedients sancionadors en el marc de la llei 192 de seguretat ciutadana, com he dit abans, sempre amb suspensió en el cas d'instrucció penal paral·lela, i també impulsarem, en la mesura de la col·laboració institucional, l'aplicació rigorosa de les ordenances municipals. I avançarem també amb la sistematització de tota la informació
que pugui ser objecte de referència en aquests casos i amb aquest tipus de persones que causen aquest tipus de delinqüència o d'accions criminals. I finalment proposarem la designació en el marc de la Fiscalia del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya d'un fiscal especialitzat en violència urbana. Així com també demanarem i en parlarem que es pugui arribar a elaborar fins i tot una certa circular d'unificació de criteris d'interpretació i d'actuació fiscal en relació amb aquests delictes de desordres públics. Creiem que això també pot facilitar la major col·laboració i la coordinació de les diferents institucions en aquest sistema de seguretat. I acabo. Creiem també, tercera línia, que és necessari una certa reflexió col·lectiva sobre el necessari rebuig social de la violència i treballar per l'aïllament dels violents. La pervivència de la violència urbana depèn en bona mesura, no només, però depèn també en bona mesura de la resposta social. I si aquesta mostra un rebuig contundent i consistent, les possibilitats d'erradicació augmenten considerablement. En sentit contrari, si hi ha espais de connivència, de comprensió, de minimització de la seva gravetat, es corre el risc no tan sols de la seva cronificació, sinó fins i tot de la seva intensificació. És per això que creiem que és necessari, i ens posarem a disposició de tot l'arc parlamentari, d'impulsar un debat polític i social sobre la violència urbana per part de forces polítiques, de sindicats, d'agents socials i econòmics. He convocat ja de manera excepcional i urgent el Consell de Seguretat de Catalunya per aquest mes d'abril per establir una comissió de treball sobre la violència urbana, on Fiscalia, Judicatura, policies, experts, col·legis professionals, puguem treballar encara amb noves mesures i més reflexió al voltant d'aquests fenòmens. Proposaré a l'alcalde de Barcelona la convocatòria d'una junta local de seguretat, també amb caràcter monogràfic, per abordar aquesta situació. I també intentarem promoure, i en tot cas ens mostrem a disposició de tots els agents intel·lectuals, acadèmics, comunicatius, per desemmascarar aquesta certa connivència intel·lectual que a vegades s'expressa amb la violència urbana, per emprendre accions necessàries per arribar a comprendre com és que hi ha una determinada part de la joventut que se sent atreta per la violència, quins mecanismes poden prevenir aquesta atracció, aquesta seducció. Intentarem promoure el diàleg entre les autoritats públiques i mitjans de comunicació per combatre aquesta violència urbana i també, com he dit abans, no només a nivell policial sinó també a nivell institucional. Intentarem establir un marc de cooperació amb autoritats d'altres metròpolis, regions o països afectats per aquests episodis de violència, que vull recordar que no són específics de Catalunya, de Barcelona, però que evidentment a Barcelona en els darrers temps s'han vist incrementats. Vull recordar que a Califòrnia, Auckland, Tottenham, Londres, Vancouver, Toronto, Canadà, a Berlín d'una manera sistematitzada, grans urbs, grans ciutats, grans capitals metropolitanes també tenen problemes similars. Per tant, desplegarem tota aquesta actuació centrada, com he dit abans, en reformes legislatives, en millora de la capacitat operativa de la policia i del sistema de seguretat i amb una reflexió, sobretot des d'un punt de vista ja més social, per poder també incrementar el rebuig social al voltant d'aquests fenòmens i dels seus protagonistes.